La càpsula d'avui va sobre el patiment i la bondat. Ens han enganyat. Estimar no significa patir. El patiment no et fa bo. Quan pateixes no és que siguis bona, és que estàs aferrada. Estàs... depens d'una persona, d'una situació, d'una circumstància. Això es diu dependència, no es diu bondat, no es diu amor. Quan estimes, deixes que les persones siguin, deixes que les circumstàncies succeeixin, perquè tu no saps el que és bo, ni per tu ni pels altres. Saps el que t'agrada, saps el que és agradable, però no saps el que és bo. Patir no afegeix res. I voler ser bo no pateix res, no afegeix res, no és útil. No és útil. En lloc de ser bo, busca ser tu. En lloc de ser bona, busca ser tu. Perquè si tu no ets tu, el món està incomplert. Si tu no ets tu, qui serà tu en aquest món? El món és un puzzle de moltes peces i nosaltres som una peça. Si jo vull ser bo en lloc de ser jo, crec que vaig molt equivocat. Per això a l'Evangeli hi ha una frase molt bona que jo crec que no s'ha entès mai, que diu alguna cosa que així com el jo sóc el camí, la veritat i la vida. El jo, el ser jo, aquí ja sóc, perquè ja sóc, no he de ser un altre. No he de ser un altre. I voler ser un altre per ser bo, això és inútil. I pensar que quan pateixo sóc bo, això és mentida. Bé, aquí s'acaba aquesta píndola d'avui. Si t'ha agradat, clica a m'agrada, la pots compartir, la pots comentar. I si vols, també pots visitar la meva pàgina web, on veuràs molt més vídeos, més cursos, més material que a la millor et serà útil. La meva pàgina web, danielgabarró.cat.